Tinc armaris farcits de somnis i sorolls de mosqueter dins d'un mirall. I la clau fa de tres núvols i bombolles de pinots i el somriure de tres Jos. La Núria diu que no. On estava? Sí? Per què Núria no? Algú la vol ajudar, Núria? Ha dit que no hi ha persones millors o persones pitjors com fet de tenir els ulls blaus o de ser alt. Càntic ple de boira i 20 metres de perfum i una capsa plena de fum. Des de ple l'aire Cocos baus i sabia un susto. Es va espantar. I per vosaltres què és la por? Digues, Laia. Pues fan una cosa... Si per exemple vas caminant i trobes una serp farinosa, calaveres de porxeres i també gotes de llum i un uixi fent contrarecords. Les parets de l'habitació estan fetes hi ha de moltes. Hi ha molts tipus de por. Pots dir alguna? Sí? Digues. Si sents un soroll en el passadís que no és res i és algú, pots tenir una sensació que és algú que ve. I llavors tens por. Tenim un ninot d'arròs que vam fer per la fira de Santa Llúcia i quan estem enfadats ho estrugem, ho agafem i l'apretem molt fort i ens evita la ràbia. Us treu la ràbia? Sí, I com ho fa? però algunes vegades. Perquè si vols pagar algú, apretes el ninot i ja no et sent la ràbia de pagar. Perquè... En ombres lliures i el que faran és triar a una altra persona que tingui el poder. No a res, a una altra, d'acord? No ho veus, però ho veus. No. Què més? Un jersei. Vinga, qui li vols donar un jersei? Vinga. Hem triomfat amb ell, Va, jo vull un jersei. Molt bé. Vinga, Isaac, molt bé. Què més tenim a dintre? Un llibre. Unes ulleres de